Aníbal Gaviria, alcalde de Medellín, ha visitat els mercats de Santa Caterina i la Boqueria i ho ha fet acompanyat per diferents representants de l'Institut de Mercats Municipals de Barcelona. Aquesta visita d'avui de l'alcalde de Medellín s'embarca en un procés d'acompanyament i assessorament que estem fent des de Mercats de Barcelona a l'alcaldia de Medellín, que va començar a través d'un projecte de cooperació internacional de l'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona. El que hem fet és d'alguna forma valorar quin era l'estat dels mercats que tenien a Medellín i transferir el coneixement i l'experiència nostra en aquesta ciutat, tot i evidentment adaptant-lo a una diferent realitat tant política, social i econòmica. L'alcalde de la ciutat colombiana s'ha interessat des del principi per conèixer quines són les relacions entre paradistes i ajuntament i quin és el reconeixement que es fa de les associacions de comerciants de Barcelona. També sobre la gestió de residus, la logística dels mercats i sobre el paper que juga la xarxa de mercats en l'impacte econòmic de la nostra ciutat. L'assessorament a Medellín en la gestió dels seus mercats es realitza a través de programes elaborats per l'Agència Espanyola de Cooperació Internacional i el Departament de Relacions Internacionals de l'Ajuntament de Barcelona. L'exemple més clar d'aquesta tasca realitzada per Mercats de Barcelona és el mercat de Tejelo, a Medellín, en ple procés de remodelació. Precisament una delegació de tècnics de la nostra ciutat van visitar el mercat de Tejelo l'any passat per fer un assessorament sobre el nou model de l'espai per a la venda, millorar també els aspectes jurídics i aplicar un reglament específic per a aquest mercat inspirat en l'ordenança municipal dels mercats de Barcelona. Yo lo que creo es que de una intervención en un mercado único como es el de Tejelo, lo que queremos es sembrar una semilla para que esa intervención sea más en el sistema en su conjunto. Y eso es lo que esperamos hacer, que no sea específica y particularmente en Tejelo, sino que esa sea la semilla de una primera intervención que se vaya multiplicando en intervenciones en otros mercados, pero no exclusivamente en otros mercados, sino en el conjunto del sistema. Aquest procés va començar l'any 2009, des de llavors els hem acompanyat, tant físicament, hem viatjat dues vegades, han vingut aquí, i hem tingut diverses reunions a través de videoconferència i al gener del 2012 s'inaugura el nou mercat de Tejelo, que bàsicament el que hi ha hagut és una transformació total del que era el suport del mercat a través dels diferents llocs de venda, però a més a més ara queda tota aquesta transferència del que és la gestió, el tema de la relació amb els comerciants, l'associació i el marc normatiu. Tot el que féssim a Tejelo tenia una repercussió molt important tant a nivell de ciutat com de cara com a operador de ciutat i a més des del punt de vista urbanístic amb tot el corredor turístic de la ciutat per la intervenció que hi havia més enllà del mercat. Medellín ha expressat des de l'inici de les col·laboracions entre les dues ciutats el seu interès per reproduir el model de mercats desenvolupats per Barcelona, basat en la gestió pública, en la posada en marxa d'iniciatives sota el criteri de la col·laboració público-privada i en el funcionament de mercats competitius que ajusten la seva oferta en funció de la demanda, comoditat per als clients i els productes de qualitat i saludables.